Amb la tercera festa de barri, el mossèn Rubió continuava amb la seva gira per Cardedeu. D'entre tots els assistents a la missa destacava un adolescent i un nen petit acompanyat del seu pare. Precisament això va ser el motiu de pregària, la falta d'assistència dels joves. Pocs a missa, doncs a veure si en veiem més. Cadires a l'ombra, la missa començava per tercera vegada consecutiva, un diumenge a l'aire lliure. Per tant, doncs, la meva valoració és molt positiva. A més, hi ha un ambient que potser dintre de l'església no hi pot ser-hi, perquè és molt més formal tot i és molt més... En canvi, aquí es permet doncs, una sèrie de llicències, de, potser un diàleg més de tu a tu amb les persones, i això afavoreix no només aquesta devoció a Nostre Senyor Jesucrist a través de la senzillesa, sinó també a través de l'espontaneïtat i de la vida quotidiana. La missa va donar pas al campionat de dòmino. Apuntats tots els membres del campionat i fet el sorteig, començava el joc que duraria fins al migdia. El que podia semblar un simple joc per passar l'estona es convertia en un motiu de concentració durant hores. 24 jugadors en parelles i només una sola dona, la Magda. Ella ha sigut capaç de vèncer les altres 11 parelles masculines. Queda demostrat que el dòmino no és un joc només per homes. Estic molt contenta i ens ho hem passat molt bé, la gent és estupenda, el dia ha sigut molt maco i estic molt contenta, no puc dir res més. I un esport pels més actius es duia a terme a la pista del costat, el futbol. El partit també és un clàssic, solters contra casats. Mentre que els casats es podien permetre algun canvi de jugadors durant el partit, els solters van haver d'aguantar l'hora de joc amb la mateixa plantilla. Tot i així, els casats no van saber superar els 11 gols que van aconseguir marcar els joves solters, quedant el seu marcador amb 7 punts. Amb una cosa però van guanyar els casats, en el bon sentit de l'humor, durant el partit.